crida de l'Ajuntament a no sobrepassar el límit del consum d'aigua establert al decret de sequera de la Generalitat. En fase d'alerta entre el desembre i el març, el màxim permès de 250 litres per habitant i dia es va mantenir, però en puntes del gener i el febrer que s'hi van acostar. Amb l'entrada en l'excepcionalitat i amb el límit fixat en els 230 litres, el consum va baixar als 197 de l'abril i els 204 del maig, però ara el juny es va quedar un litre del màxim permès. Són 25 litres més que el maig i 32 més que l'abril i dos mesos consecutius de pujades, accentuades sobretot al juny. Probablement entenem que és perquè fa més calor, potser ens dutxem més, potser clar, fem més ús de l'aigua del que fèiem quan no hi havia onada de calor. Per tant, entenem que és com a conseqüència d'això, però demanem contenció perquè estem al límit de poder ser penalitzats per l'Agència de Residus com a municipi. Tot i les pluges d'abril i maig, les reserves d'aigua dels embassaments catalans, Santa Eulàlia s'abasteix del sistema Ter-Llobregat, estaven divendres al 30%, dos punts menys que a principis de març, quan va entrar en vigor el decret de sequera de la Generalitat. Les mesures es mantenen, com la prohibició d'omplir piscines o el reg de zones verdes públiques i privades, si no és per reg de supervivència amb gota a gota o regadores. La dotació d'aigua per habitant i dia, combinada a tot el municipi, es manté en aquests 230 litres, que Santa Eulàlia va rebaixar fins als 130 pel consum domèstic a casa.